Xavier Serra va presentar el dijous Biografies Parcials, l'últim volum que forma part d'una sèrie construïda per llibres de biografies. Aquesta és una narració que ajuda a comprendre la història recent de València. Tot això ho ha aconseguit mitjançant 6 entrevistes a personatges destacats que han ajudat a configurar el món tal com el coneguem. El llibre es titula Biografies Parcials, porta un subtítol perquè és el quart de la sèrie, s'anomena Impuls, i recull 6 biografies de personatges que han tingut una repercussió en la nostra cultura i en el nostre moviment econòmic i social. En aquest cas, els biografiats són una soprano, que és de la comarca, Enedina Lloris, de Godella. Està també l'editor Vicent Olmos, el periodista Vicent Partal, de Bétera, un arqueòleg, que és Ferran Arasa, especialista, diríem, en els estudis sobre la romanització del País Valencià. Després també apareix una actriu, Pepa López, que és de la Marina i ha fet una gran trajectòria en el teatre lliure a Barcelona. I, en definitiva, és un volum més de biografies com els 3 anteriors. També varen estar presents l'editor Vicent Olmos i la soprano Enedina Lloris, 2 dels entrevistats a l'obra. Després de tantes sessions i tant de recull de dades, pues mira, al final jo crec que l'essencial està, i bueno, l'essencial que li interessava a l'autor, que és el que conta, no? Perquè, bueno, diguem que els personatges biografats en el llibre pues són una espècie d'instrument per arribar al que ell vol, no? I està el que ella li ha interessat, i bueno, jo estic satisfet, a mi m'agrada, el que he llegit a mi m'agrada molt. Este és l'últim volum ja, tanca la sèrie, perquè tots ells són personatges nascuts entre el 1951 i 1960, i he decidit tancar la sèrie perquè fer un altre volum ja suposava passar als personatges, diríem, de la meva generació, i jo creia que això ja requeria un altre tractament narratiu. Estem acostumats a que quan parlem de biografies són biografies de Viquipèdia o d'enciclopèdia. Abans d'enciclopèdia, ara ja les enciclopèdies ja pràcticament no existeixen, o de Viquipèdia, en la qual pues, és una llista, diu on va néixer, on va morir, si és que s'ha mort. En aquest cas no s'ha mort encara ningú. I després s'explica un poc el currículum i què ha fet i no sé què. Jo crec que això és un exercici literari, jo crec que això es llegeix com un conte, com una novel·la en fons. I a més, té la virtut que si agafes els 4 llibres, vull dir, juntament amb les biografies, que són molt intencionades i que en realitat parlen d'un personatge, però per a parlar d'una altra cosa, per exemple, per parlar del tema del cant o de com ha funcionat el cant en este país o de com ha funcionat el món editorial o la investigació històrica o el món de l'art, etc etc. L'autor el que ha fet ha sigut aprofitar la biografia per a parlar de mons diferents i, per tant, ha acabat fent com un mosaic de la història del País Valencià des d'abans de la guerra fins ara. Un llibre que recull una visió amena, irònica i perspicaç dels fets valencians de l'última dècada que tenen a veure amb les arts, les ciències o la literatura de València.